Bon dia, bona gent dels Països Catalans, bona nit des dels estudis centrals de la MTV, a Verges, districte republicà. Moltes gràcies als participants que fan de públic i al públic que hi participa. I més petons i abraçades als nous subscriptors, que ja som 304. El tema de la propera ronda serà: l'escola no es toca. Després del jorn de vaga en defensa de l'educació en català, el govern del 52% ha arribat a un pacte amb l'oposició per salvar-se de les accions judicials espanyoles. Acatar sense mostrar el més mínim indici de dignitat. Queda palès cap a on es decanta la balança dels temors. No ens tenen por, perquè a banda de no llançar un puto paper a terra, a sobre els continuem votant. Baixeu de franc el nivell allà on el català està més consolidat, sense cap contrapartida. Si no teniu el valor d'enfrontar-vos-hi, almenys no perdeu a cada bugada un llençol, carallots. Si no en sabeu, plegueu. De debò que no ens mereixem pas això. Visca la terra. Mori el mal govern. Aquesta setmana trobarem. Quina és la millor cançó en català que parli de l'escola? Recordeu que podeu enviar cançó a la propera ronda de la Lliga amb Televisió Primavera 2022 del dissabte 2 d'abril del 2022 abans de dimecres 30 a l'enllaç que trobareu en aquest vídeo. I enviar vots fins dissabte a les 8 en punt del vespre, moment que es farà pública el tema de la nova ronda. No oblideu pas de supervitaminitzar-vos, de supermineralitzar-vos i de supersubscriure-vos a aquest canal. Au fins després, que la força us acompanyi.